Nosaltres estem a la Quart, que és un petit municipi sense nucli urbà, que està situat al Berguedà, tocant a Osona, i a mitja muntanya. Ara en aquests moments deu fer uns 22 anys que ens dediquem a fer formatges aproximadament. Vam fer aproximadament uns 150 quilos de mató a la setmana, de mitjana, i de formatge vam fer uns altres centenar de quilos a la setmana. Llavors de formatges, en quant a el que és, fem mató i formatge fresc, que és amb el mateix tipus de pasta, és amb llet pasteuritzada, llet morta, diguéssim, i llavors fem formatge tendre, formatge madurat, que és el mateix, formatge l'únic que un el venem amb una setmana o dues després d'elaboració, i el madurat sol tenir al voltant entre 6 i 12 setmanes, depèn de l'època. El que fabriquem aquí és tot de llet de cabra. Mató també. Llavors nosaltres a més distribuïm a la comarca formatge d'ovella i iogurts d'ovella, però que els hem començat a fer aquí i des de ja fa un parell d'anys ens els fan i nosaltres els distribuïm. El formatge és difícil de marcar una caducitat, la caducitat és mentre són menjables, però vull dir que el formatge, com que és una cosa que és evolutiva, és un ser viu que es va modificant, doncs la caducitat és molt llarga. Nosaltres el que li posem és a partir del moment que surten de casa li posem 3 mesos, que és el que marca la llei. Tant el curat com el... Tant el curat com el tendre. El tendre, com que a més és el que fem curat, doncs representa que si li posem 3 mesos caducarà molt abans que el curat que ha estat 2 mesos madurant. Bé, és una mica difícil. Llavors arriba un moment que el formatge o es torna tan sec o el seu gust és tan fort que és immenjable, però en principi no és una cosa que tingui una caducitat concreta. I el mató? El mató sí. El mató, el ser llet morta, no és un element viu, sinó que és un element mort, i llavors a partir són 8, 10, 12 dies. Nosaltres li posem 10 dies de caducitat, ens solen durar, si no ha perdut la cadena de fred, solen durar 14 o 15 dies fins que no es tornen a més. Ara si perden la cadena de fred duren menys fins que no pas la caducitat.